L'altre dia, coma, els alumnes de primària anàrem a la Casa de la Cultura del barri i fèrem uns tallers interessantíssims. Punt i seguit. Vingué un agricultor a parlar d'alimentació, coma. Junt amb una metgessa de l'estómac. Punt i seguit. Bé, coma. No només de l'estómac, coma. Sabia de tot allò relacionat amb la digestió i l'energia que el nostre cos necessita. Punt i seguit. Vèrem uns vídeos que parlaven de substàncies sanes i, per acabar, vam tastar unes ensalades molt saboroses. Punt final.